El dia 11 de setembre, a Montserrat també va ser una diada especial a l'Escolania. Com cada any, va tenir lloc a la Basílica la vestició dels nous escolans, que enguany són 10, provinents de tot Catalunya. En total, l'Escolania 2019-2020 compta amb 53 alumnes, 43 dels quals formen el cor. Els 10 nous s'incorporen, com és habitual, al quart de primària. L'acte de vestició dels nous escolans és un acte solemne que es fa davant de pares, germans i altres familiars, dels formadors, dels responsables del centre i dels companys de l'Escolania. I és una manera de simbolitzar que els escolans han fet un pas important en les seves vides. I és que, entrant a l'Escolania, a més d'aprendre, els nois assumeixen el compromís de fer un servei. El moment central de l'acte és quan els escolans reben la saia i el roquet. Això té un simbolisme, no? I és que la vida, les coses més importants sempre les rebem, com la mateixa vida, no? O com l'estimació dels pares. Doncs la saia i el roquet el mateix, és la peça de roba que els identifica i els escolans la reben en aquell moment com una cosa important i a partir d'aquell moment són escolans i passen a formar part del grup. Entre els nous escolans, i com passa sovint, hi sol haver algun germà d'un escolar, que ja és al centre. Aquest és el cas d'en Jan, que acaba d'entrar, i en Bru, que farà sisè de primària. Bé, de fet, el vaig convèncer jo, perquè vaig pensar que era una bona experiència per en Jan i que no l'oblidaria mai. I bé, doncs, és divertit tenir algú altre amb qui poder parlar a casa de les experiències i tot això de l'Escolania. En Jan valora molt el fet d'haver pogut entrar a l'Escolania, una oportunitat que no vol desaprofitar, principalment per dos motius. La música i els viatges, perquè tenir una experiència d'anar per fer viatges i tocar és una cosa que a mi m'agrada molt. I aprendre coses noves dels altres països i conèixer gent que no coneixo i veure coses que mai he vist. Si bé la missió principal de l'Escolania és cantar a la Basílica de Montserrat dos cops al dia, el que suposarà aquest curs més de 450 vegades, fa anys que va començar la tradició a sortir a cantar fora. Els responsables de la comunitat van creure que actuar més enllà de Montserrat significava compartir un bé cultural que és patrimoni del país i, per tant, es vol continuar aquesta tradició. Per això, l'Escolania farà aquest curs alguns concerts fora de Montserrat. Aquest any farem una dotzena de concerts arreu de Catalunya i també farem un parell de concerts a l'estranger. Aquest any ens han convidat a Moscou, amb un festival internacional que fan d'Escolanies, cada any en conviden una. L'Escolania ja l'havien convidat l'any 2013, però aquest any, per celebrar el desè aniversari del festival, han volgut convidar l'Escolania que més els ha agradat durant aquest temps. I aprofitant que serem a Moscou, doncs de tornada passarem per Noruega i farem un intercanvi amb l'Escolania de la Catedral d'Oslo, que ja van estar aquí fa un parell d'anys, i així serà també la primera vegada que l'Escolania hagi actuat en aquell país. Els nous escolans són l'Arnau, de Premià de Mar, en Quim, de Granollers, en Jacob, de Castelldefels, en Miquel, de Manresa, en Gerard, l'Enric i en Jan, de Barcelona, en Roger, de Sant Feliu de Llobregat, en Xavier, de Sant Julià de Vilatorta i en Genís, de Salt. I comencen aquest curs, que serà molt especial per a ells, amb moltes ganes i il·lusió.